Fer arribar al món de l'oli als visitants de la comarca, així com també a escolars, entre d'altres. Aquest és l'objectiu del nou centre d'interpretació de l'oli de Picamoixons, que aquest passat cap de setmana es va obrir per primera vegada al públic després de 2 anys d'obres. Aquestes han consistit en l'adequació de 2 grans naus adjacents a l'edifici de Calorga. La principal es destina a l'exposició permanent al voltant del món de l'oli, mentre que la segona és un espai diàfan per a dur a terme diverses activitats. Uns treballs que es volen complementar amb l'arranjament dels carrers de l'entorn. Una obra ara mateix aturada després que l'empresa que els va començar hi va renunciar i a l'espera de tornar-los a adjudicar. La intenció és poder obrir el nou espai de la manera més regular possible, amb especial atenció a la temporada de calçotades i de collita de l'oliva. El sector de l'oli d'oliva és un sector encara molt desconegut a nivell de promoció, a nivell de necessitat del consum de l'oli d'oliva, i el que es vol és que sigui això, doncs, un petit pas, no? Una petita gota, i la idea és anar obrint de forma periòdica, si pot ser, amb uns horaris fixes, i a partir d'aquí veurem, doncs, una mica en funció de les demandes, ens anem adaptant amb elles. La intervenció ha tingut un cost de 230.000 euros, la gran majoria provinents dels fons FEDER, uns ajuts europeus que han deixat més de 2 milions d'euros a l'Alcamp per a la recuperació del patrimoni de la comarca. Ho han fet emmarcats en el projecte Alcamp, Història i Patrimoni, les arrels d'una terra, impulsat pel Consell Comarcal. Un programa que ha permès la rehabilitació de fins a 8 espais de diferents municipis i que volen valorar un patrimoni conjunt que abasta diferents àmbits. Mostrar, en aquest cas, el patrimoni que tenim als nostres municipis, no? Envers l'agricultura, envers el textil, envers les obres, cada poble ha ressaltat el seu. Entre les altres intervencions dutes a terme destaquen la remodelació del casc antic d'Alcover, la rehabilitació del columbari de Vila-rodona o la del castell de Rodonyà.